Bon dia, sóc l'Eduard Sirera, director de l'Institut de Cornellà, un centre de nova creació que hem començat aquest curs 15-16 fent primer d'ESO. Us faig una presentació breu del projecte de centre. L'Institut de Cornellà és un centre que neix amb la intenció d'oferir un ensenyament interdisciplinar, el màxim de transversal possible. Això vol dir que pensem en un centre de secundària que no està estructurat al voltant de les matèries, sinó que està estructurat a través del treball transversal, conjunt, entre els professors de diferents disciplines. Això amb la intenció de poder oferir a l'alumnat un aprenentatge molt més competencial, més vivencial, més lligat al context real del que és la societat i del que és la manera d'aprendre avui en dia. I això ho lliguem també a l'ús de les noves tecnologies. Treballem amb l'ordinador personal de l'alumne, sense llibres de text. I, per tant, aquests són els dos pilars fonamentals en què es basa el nostre projecte, en què a més s'hi afegeix el fet que som un institut petit, amb només dos grups d'ESO. Aquest any hem tingut dos primers d'ESO, el curs que ve tindrem dos grups més de segon d'ESO. La nostra mirada, per tant, es basa sobretot en la intenció d'aconseguir apropar a l'alumne tot el procés d'aprenentatge a les seves característiques. Això creiem que ho podem aconseguir si oferim aquest espai, com he dit abans, de transversalitat, d'ensenyament al màxim de competencial possible i d'ensenyament al màxim de vivencial possible i, per tant, de lligat a l'entorn. Això és el que volem fer amb el nostre projecte, perquè creiem també que d'aquesta manera aconseguim que els alumnes amb dificultats d'aprenentatge es puguin incorporar molt millor a tot el procés. Això ho treballem també, sobretot, focalitzant el que són treball en grups cooperatius i es concreta en el projecte de centre amb 10 hores a la setmana de treball per projectes en què els alumnes no van a fer una matèria concreta, sinó que van a treballar a partir d'un repte que els plantegem i que han de superar. Creiem que som més capaços d'atendre l'alumnat amb aquest mètode. Nosaltres creiem que sí. No tenim indicadors perquè som un centre nou, per tant no podem comparar el que era abans amb el que és ara, però creiem que aconseguim que els alumnes tinguin un espai en què siguin més conscients del seu procés d'aprenentatge i puguin sobretot ser més competents des del punt de vista de la capacitat d'autonomia, d'aprendre, de ser capaços de superar reptes, de que allò que aprenen tingui sentit i que per tant estigui relacionat amb l'entorn. Quina és l'experiència que hem tingut aquest curs en aquest sentit? Hi ha una tipologia d'alumnat que creiem que s'ha adaptat molt bé a aquesta metodologia. Alumnes que en algun cas, per exemple, venien d'altres instituts amb dificultats d'incorporació al que seria una metodologia tradicional i que s'han incorporat bé i que per tant han aconseguit trobar aquell espai en què han trobat sentit allò que estaven aprenent i aquell espai en què podien desenvolupar molt millor les seves competències, en què potser no eren bons en una cosa, però podien desenvolupar altres de les seves capacitats. També és veritat, però, que hi ha un altre tipus d'alumne que no s'adapta a aquesta metodologia o que li costa més. Els alumnes més disruptius també creiem que han trobat a faltar en algun cas els límits, els espais, les parets on ells poguessin sentir més segurs. I ens hem trobat alumnes en què en aquest espai de treball per projectes, més obert, més autònom, no s'han sentit segurs. Al contrari, han trobat també un lloc on les seves, diguéssim, poca capacitat de control s'ha vist desbordada perquè no tenien tampoc els límits on situar-se. Aquest és el repte que tenim, veure com encaixem aquest alumnat també en aquesta metodologia i com li donem aquelles parets, aquests límits que ells necessiten, tant des del punt de vista comportamental, de comportament, com des del punt de vista d'aprenentatge. I en aquest sentit hem de continuar treballant. També estem contents de com s'ha incorporat l'alumnat nouvingut. Tenim un centre en què hi ha hagut una incorporació d'alumnat nouvingut important al llarg del curs. Estem a 14-15 alumnes que s'han incorporat al llarg del curs i creiem que s'han incorporat força bé aquesta metodologia de treball. El fet de treballar en el grup cooperatiu els ha permès que els companys els puguin ajudar molt, el fet de tenir experiències més vivencials els ha permès trobar més sentit el que feien i, per tant, hem aconseguit que en aquest cas la llengua no sigui una dificultat afegida o especial.
En aquesta situació, quin creiem que ha de ser el paper de l'orientador de centre? Doncs l'orientador de centre ha de ser el referent. El referent pel que fa a l'atenció a la diversitat en el centre, la persona que ens guiï en què hem de fer per millorar l'atenció a la diversitat del màxim d'alumnat. Tenim una estructura de centre en què no hem creat grups de reforç, en què no hem creat desdoblaments d'assignatures instrumentals, sinó que hem volgut potenciar tot el que és la doble docència compartida, la presència a l'aula de més d'un professor, i l'orientador de centre ens ha de guiar en aquest camí, veure si el que estem aplicant és el correcte, si no és el correcte, i per tant, com a expert que és en atenció a la diversitat, ha de poder marcar-nos aquesta referència. D'altra banda, també, pel fet d'estar en un centre, en un context social complicat, econòmicament complicat, en què tenim molt seguiment de serveis socials, l'orientador de centre també ha de ser una mica el referent que pugui, juntament amb la tècnica d'integració social, que pugui donar aquest cop de mà a les dificultats d'aprenentatge que poden venir derivades de situacions familiars complicades. I també, per tant, té aquesta feina, a part d'una feina que hem encarregat aquest any i que creiem que és important, de mediació en tot el que té relació amb conflictes de convivència entre l'alumnat. Tant aquests tres puntals bàsics. Referent d'atenció a la diversitat, persona també que pugui acompanyar els alumnes en les seves dificultats d'accés a l'aprenentatge i persona també que ens pugui donar una guia per tot el que fa referència a la convivència de centre. En aquest sentit, plantegem un orientador de centre que tingui atenció directa a l'alumnat en alguna matèria perquè els pugui conèixer i que a part tingui unes hores per poder tirar endavant això. I és semblant una mica a la funció que ha de tenir l'orientador de l'EAP. L'orientador de l'EAP ha de ser també, ens ha de donar aquesta visió d'expert, però des de fora. Perquè això funcioni, molt important que l'orientador de l'EAP, el psicopedagog de l'EAP, conegui bé el nostre projecte i que nosaltres coneguem bé quines són les seves funcions, què pot fer i fins on pot arribar. Per tant, l'intercanvi d'informació creiem que és el més important perquè ell ens pugui donar la visió externa, d'expert extern, i ens pugui oferir els recursos que com a centre no podem tirar endavant, sinó que necessitem la seva ajuda, com són derivacions, atencions especials, contacte amb serveis socials, etc. Si això no està lligat a un coneixement mutu del nostre projecte de centre i al coneixement de quines són les seves funcions, difícilment ho podem tirar endavant. Si aconseguim lligar bé aquesta informació i crear, per tant, la formació del referent expert que s'ajusta al nostre projecte, ens dona un valor, sobretot, que és el de relació amb tots els agents externs, amb totes les ajudes externes que podem tenir per tirar endavant el projecte.